xerrada anirà sobre les noves tecnologies i conèixer quines són les necessitats que han de tenir en compte per poder millorar les seves competències digitals, com poder utilitzar millor aquests mòbils en el seu dia a dia i com aplicar tota aquesta nova tecnologia amb la seva salut. Les TIC són les tecnologies de la informació i la comunicació i llavors podem tenir aquest accés a internet i per tant és important tenir accés a aquest internet i que puguem tenir un mòbil per poder accedir-hi i si no això ens indica que hi ha una bretxa digital i és una població molt vulnerable que no tinguin a vegades els recursos econòmics per poder disposar d'aquest mòbil o d'un ordinador a casa o d'internet. I llavors això aquí hem de prendre consciència que hem de facilitar aquest accés a les persones grans a l'internet. I per altra banda tenir aquestes habilitats, aquestes competències, que tinguin coneixements de com utilitzar l'internet, fer-ne un bon ús, que tinguin habilitats i sobretot aquesta actitud que siguin proactius a utilitzar aquestes eines.